1939. Un home espera la sentència d'un tribunal que l'acusa de catalanista, entre molts altres càrrecs. Ell s'ha limitat a fer la seva feina i l'ha fet superant tota mena de dificultats, fins i tot jugant-s'hi la vida. La guerra s'ha acabat i no són bons temps per als que han desafiat el bàndol guanyador. Ara, la justícia esdevé revenja. Com ho sabem, això? Vides. Memòria. Comunitat. Milers i milers de documents són els fils d'una xarxa de fets, testimonis i valors que formen el patrimoni col·lectiu del nostre passat i ens fan entendre el present. Benvinguts a l'Arxiu Nacional de Catalunya.